Has comprat el suplement de B12 i ara viu oblidat en un calaix? Avui tanquem per què has de prendre B12 convertint-la en un ritual fàcil. Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp, escriu C37 i t'envio un registre setmanal perquè la B12 formi part de la teva rutina. Imagina la B12 com una planta en un test. No la mires constantment, però saps quin dia toca regar. Amb la B12, igual. Escull un moment del dia o de la setmana, enganxa-la a una acció que ja fas i apunta-ho al registre. Saps que el ritual funciona quan ja no depèn de la memòria i mirant el full veus les preses i la pròxima analítica. Tria un moment innegociable, posa una alarma i marca cada presa al full. Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp, escriu C37 i t'envio el registre perquè la B12 passi de tema pendent a hàbit tranquil. Demà comencem una sèrie nova per seguir cuidant-te des de la base.